Molt bon dia, benvinguts a Sant Llorenç News, què tal, Vittori Maldi? Molt bé, i tu, Raül? Estupendo, beníssim, una mica de calor en aquest Una dies. mica, sí. Què hem de fer? Una exclusiva de darreríssima hora. Deixeu començar? Ni Barcelona, Ni Madrid, ni París. ni Manchester. Sant Llorenç d'Esquerdassà. Tenim sona de presentar en rigorosíssima exclusiva el nou fitxatge galàctic del Club Deportiu Querdassà. Efectivament, Neymar, l'astre brasiler ja reposa sota l'et després de passar les proves mèdiques en el centro médico. Esperen que el terrible renou nocturn de la Verga no pertorbin el descans de la nova promesa del futbol llorencí. I contem ara amb la nostra intrèpida reportera que se troba a les portes del Moleter per entrevistar el president del Querdassà. Molt bon dia tot el dia, Victòria Maldi i Raül Valls, des del camp de futbol del Moleter, amb exclusiva el president d'Esquerdassà, Florentí Parera. Quines són les seves paraules respecte al nou fitxatge del Querdassà? Bon dia, Victòria, bon dia, Raül. Estem molt contents i molt emocionats per aquest nou fitxatge per al nostre gran club, que és el Querdassà, que ni Barça ni Madrid tindran a Neymar ara perquè el tindrem nosaltres. He volgut fer aquesta entrevista aquí perquè he decidit que aquesta porta s'ha de veure per darrera vegada, perquè per l'inauguració i per la presentació d'en Neymar com a jugador del Querdassà haurem de tomar la porta. Com van fer fa molt d'anys amb l'Alaska, aquesta porta deixarà d'existir. Ai, aquest president que és de pillo. Sí, i xerrant de pillos, anem en política. Terran! Arriba la febre independentista al nucli de Son Carrió. El bloc independentista Paparres Lliures de Son Carrió no és una prova d'això. Els responsables ja asseguren tenir les urnes preparades per dia 8 de maig del 2018, tot i l'oposició de l'Ajuntament, que diu que recorrirà en el Tribunal Constitucional. A continuació, unes imatges que mostren la manifestació que ha tingut lloc avui de matí. Anem a veure-les. Son Carrió, petit independent! Son Carrió, petit independent! Independència! Independència! Vent que Son Carrió! Ja ho diuen Paparres Unides? Amb Ajuntament lliures i xerrant de bones paparres. El preu dels carburants no atura de pujar. Fins aquí no hi ha cap notícia, Raül. Ja, però la benzinera del nostre poble ha posat en marxa una iniciativa que inclou una performance de l'equip per import superior de 50 euros. A continuació, veurem unes imatges de la primera afortunada que va tenir el goig de presentar tal fantàstica actuació. Entre vídeo. Hola, bon dia. Bon dia, 50 euros del banc! Has dit 50 euros? Dame más gasolina, me encanta la gasolina. Dame más gasolina, ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina, ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina, me encanta la gasolina. Que emprenedor, Raül. Sí. I ara anem amb la cor de l'era. Aquesta setmana a la revista Hola. D'una portada la visita de la polifacètica, biòloga, actriu, vedette, escriptora, presentadora i cangur Ana Victòria García Obregón, Que cuqui. a la piscina municipal de Sant Llorenç. Amb motiu de l'inauguració de la tan esperada i somiada piscina, la reina del paper cuixer ha vengut a fer el seu tradicional posado envoltada d'una gran expectació. Que entris vídeo. People stand in the darkness, afraid to step into the light. En nom de tot l'equip de Sant Llorenç News, vos demanant les nostres més sinceres disculpes perquè no han tingut ni temps, ni ganes, ni interès per aplicar el ja tradicionalíssim i petit Photoshop. I fins aquí el nostre noticiari. Molt bé, l'any que ve, si aquest presentador no troba en cap futur monàrquia, Canaleti. Salut! Ale, salut. I molt d'anys. Ignition sequence start.